Bona nit. Abans de dir res, perdoneu, el Queco encara hi és? És que, Queco, és que pensava que ho diries tu, però si no ho dic jo, deixeu-me fer, és que si no rebento. Avui fa aquest any es commemoren 125 anys de les galetes Birba, simplement perquè ho sapigueu. Encara que estudiessis medicina durant més d'una vida, acudiria a tu gent amb malalties que són misteris, perquè l'angoixa que menciones és part integrant de la professió de curar i cal aprendre a viure amb ella. Encara que és veritat que quan millor sigui la preparació, millor doctor pot ser. Una frase extreta d'una gran novel·la, universalment coneguda, d'un escriptor de Boston, enamorat de la nostra professió i també enamorat del nostre país, molt vinculat a Catalunya, hagués volgut acompanyar-nos aquesta nit, però la seva avançada edat ha desaconsellat tan llarg viatge. Ha volgut, però, enviar-nos aquesta salutació. Bona nit, ladies and gentlemen, and congratulations on the 125th anniversary of your distinguished Medical Society of Barcelona. I've admired physicians for most of my life. For some years, I was medical editor of one of the great newspapers of Boston, and it is no coincidence that most of my books are centered around physicians as their main characters. May you continue to oversee the health of Catalonians for the next 125 years and far beyond. I hope you have a wonderful celebration. Thank you and good evening. Molt honorable president Torra, honorable vicepresident Aragonès, diputats del Parlament de Catalunya, alcalde de Puigcerdà, regidora de Salut de l'Ajuntament de Barcelona i regidora de Salut de l'Ajuntament de Sabadell, exconsellers, dirigents del Departament de Salut, presidents dels col·legis de metges, especialment de Girona, de Lleida, de Tarragona, de Castelló, de Cantàbria, de Balears, president de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques, president de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya, de la Mutual Mèdica i president del Sindicat Metges de Catalunya. Companys i companyes, amics i amigues, gràcies per acompanyar-nos en aquest acte on commemorem els 125 anys de la nostra institució i ho hem fet reconeixent l'excel·lència de 51 companys i companyes i 5 equips assistencials. Com ja ha dit abans la vicepresidenta, la doctora Bisbe, aquests premis d'excel·lència professional volen distingir aquells companys i companyes que exerceixen la professió des de l'honestedat, el compromís, l'altruisme, la integritat, la feina ben feta i l'excel·lència. L'acte de lliurament és el més important de tots els actes que fem al Col·legi de Metges. És un acte festiu, que tant li hem volgut donar un segell especial, però és un acte d'autoafirmació, de renovat compromís de la nostra professió amb els valors que ens són genuïnament propis. Haig de dir que no són uns valors exclusius només de la professió mèdica, però la societat els veu a través nostre i espera de nosaltres, del nostre lideratge, autoritat, el seu conreu i el seu enaltiment. Premiem l'excel·lència entesa com una qualitat superior de les persones que les fa ser referents per la resta de companys i companyes. I són un exemple a seguir pels que estan en formació. Aquesta excel·lència no és igual al que molts anomenen èxit en termes mundans, perquè els premiats els situaria suposadament per sobre dels altres. Els premiats, en realitat, són, o sou, aquells i aquelles que no només feu la feina ben feta, sinó que sou mereixedors d'una condició especial perquè els vostres companys i companyes consideren que l'heu fet i la feu d'una manera
sobresortint, amb el màxim potencial personal, més del que s'espera. Abans ho deia també la doctora Bisbe, hi ha molts metges i metgesses que no seran mai reconeguts a través d'aquests premis. I potser hem de dir aquí una vegada més que el deure moral i ètic de conrear aquests valors és l'autèntic premi. I en fer aquest reconeixement, proclamem quina mena de metge volem. En un moment com l'actual, amb amenaces, pors i incerteses que situen en una crisi molt important la sanitat del nostre país, sobretot financera. Això té per nosaltres una especial significació. Ens brinda una ocasió més per manifestar amb preocupació, però també amb orgull que si no fos pel capteniment i el compromís ètic dels professionals sanitaris que tenim, la sanitat del nostre país estaria en fallida. Només amb grans sacrificis individuals la qualitat, malgrat estar amenaçada, s'ha pogut mantenir. Per això reivindico el reconeixement públic a la tasca de tots aquests professionals avui personalitzats a través dels premiats. Ens preocupa molt la situació financera, la insuficiència de recursos. La insuficiència de recursos que és crònic en la sanitat, agreujada per l'asfíxia econòmica de la Generalitat, de les retallades només parcialment recuperades i amb salaris poc dignes, diguem-ho. I ens preocupa el risc de perpetuar aquesta situació, que gairebé ningú n'ha parlat o no en parla aquests dies, que s'albiren més restriccions, que pot amenaçar amb la cronificació de la precarietat, sobretot entre els més joves, gairebé la meitat dels quals estan en contactes temporals o inestables, i això tant a la pública com a la privada, especialment les dones joves. Necessitem canvis profunds en els models organitzatius, perquè també la societat a la que servim és diferent. Ha canviat. No podem continuar, companys i companyes, treballant com ho fèiem fa 30 anys. Això ho vam reflexionar i acordar al Congrés de la Professió Mèdica celebrada a Girona. Alguns de vosaltres hi éreu. Els canvis demogràfics de la nostra societat són i seran molt grans. Envelliment, cronificació de malalties, pacients apoderats que volen decidir qui, com, a on i fins quan volen ser atesos. Reflexions profundes bioètiques sobre com abordar el tram final de vida. En conseqüència, les organitzacions i els seus models han de canviar, han de ser diferents, més participatius, reforçant el treball en equip, bons lideratges en un marc d'autonomia i major apoderament dels professionals, especialment en l'atenció primària. Allunyem-nos d'una vegada de debats estèrils sobre la titularitat de qui presta el servei i parlem més de com assolim equitat en els resultats i plantegem sense prejudicis ni apriorismes, sense infantilitzar els ciutadans, quina sanitat volem, o millor dit, quina sanitat estem en condicions de mantenir per apropar-nos als països amb sanitats com la nostra, que debaten i reflexionen i prenen decisions sobre la seva sostenibilitat i el seu futur i el conjunt de l'estat del benestar. Necessitem apuntalar el servei públic que més contribueix a la cohesió social. Sí, sentim-nos orgullosos. La sanitat, el sistema sanitari, és el servei públic que cohesiona més la societat i en aquests moments de crisi encara més. Per tant, no quedar-nos immòbils i cofois és l'obligació. Immòbils i cofois de que ens vagin donant cops a l'esquena o que ens vagin dient que tenim un dels sistemes sanitaris millors del món. Amb això no avançarem, perquè és cert que hem de tenir i hem de comptar amb els anàlisis que ens fan i ens posen en evidència aquesta excel·lència en els resultats en salut. Però si no plantegem canvis profunds en els propers temps, aquesta afirmació es pot posar en el terreny de la incertesa. Amics i amigues, no n'hi ha prou tampoc en què ens reconfortem de pensar, com diuen els mitjans, les enquestes, que els professionals sanitaris, específicament els metges, són els més ben valorats per la societat, i especialment a Catalunya. Davant d'aquest panorama de transformació, també hem de canviar. Nosaltres hem de canviar, perquè la societat ha canviat.
Hem de fugir de l'immobilisme que la incertesa actual ens pot abocar. De la incertesa que me quede com estoy. Doncs no, perquè nosaltres estem abocats a liderar si volem continuar servint amb eficàcia i amb honestedat als ciutadans, hem de liderar aquestes transformacions. Perquè s'estan incorporant molts professionals amb titulacions no estrictament mèdiques. Ara, fa poc, hem fet un debat amb el liderat pel Departament de Salut per dissenyar quines necessitats de professionals hi han. Però penseu que en menys de 10 anys, el tercer col·lectiu després de metges i infermeres no són altres professionals sanitaris, són professionals que s'han format en paral·lel amb nosaltres en l'àmbit de les biotecnologies, en l'àmbit de les enginyeries tècniques, les bioestadístiques, i que acabaran prenent decisions amb nosaltres, conjuntament amb nosaltres, si nosaltres estem disposats a formar part. Les prendran des del punt de vista tecnològic, les prendran des del punt de vista econòmic, i si nosaltres no som capaços de liderar i intentar compartir espais de valors, tindrem un problema gros. Jo estic convençut que això no serà així, però hem de ser conscients de que nosaltres això no ens ho podem mirar passivament. Entre un quart i un terç de la professió activa ja s'està jubilant o ho farà en els propers anys. I sabeu que hem passat d'una professió bàsicament masculina a una professió essencialment feminitzada. En aquest moment el 55% dels exercents són dones i ho seran més. I a més incorporem a molts metges provenients de països estrangers, fonamentalment extracomunitaris. I això configura una transformació des del punt de vista sociodemogràfic molt grans. I la gran part d'aquests metges seran joves. Són joves. I tenen cara femenina. I arribat aquí vull parlar del tema de la conciliació, que és una de les prioritats que el sistema sanitari, ara que veig molts responsables del sistema sanitari, però també nosaltres, siguin conscients. Aquesta és una de les prioritats que s'ha d'abordar. No com un problema o una reivindicació laboral, sinó en realitat com un repte de transformació, com un repte dinamitzador d'aquesta transformació, més ben dit, per implementar l'autonomia dels equips i per organitzar d'una manera diferent el seu treball. I nosaltres volem dir-vos-ho, companys i companyes, la Junta, volem que la professió lideri aquests canvis. I volem, com sempre hem dit, metges i metgesses que tractin malalts, no malalties, com deia el doctor Marañón o com deia el nostre enyorat Jordi Gol. Volem professionals que tinguin actitud crítica, que siguin bons comunicadors, que siguin empàtics, que siguin responsables individualment i socialment, que prenguin bones decisions pel malalt i sent corresponsables d'un sistema que ha de ser equitatiu per a tothom, que han de ser bons líders dels seus equips, professionals competents, efectius, segurs, honrats i amb qui hom pugui confiar, compromesos amb el malalt i amb l'organització, metges i metgesses que visquin plenament i a temps complet els valors del professionalisme, però que també hauran de recordar que no han d'abandonar el necessari temps de descans familiar i d'oci tan importants pel seu equilibri psicoemocional. Amb una actitud oberta i flexible als canvis, amb disposició a prendre decisions compartides, sense diluir les responsabilitats individuals, que ens hem de familiaritzar amb la gestió, no només clínica, i hem d'estar decidits a implicar-nos en ella, i haurem de ser molt coneixedors de les tecnologies de la informació. Companys, ara és l'hora de liderar transformacions, sense renunciar a les justes reivindicacions que plantegem, perquè això és el que espera la societat de nosaltres, transformacions inspirades en els valors de sempre, però també en valors nous, o potser no tan nous, com la capacitat d'adaptar-nos als nous canvis que els grans avenços tecnològics, l'evidència, el coneixement científic ens aporten. Els canvis sobre models organitzatius o la capacitat de fer recerca, d'innovar per millorar, i tot això fent-ho amb determinació i il·lusió. Aquests premis són una expressió col·lectiva d'autoafirmació, un clam a favor d'aquests valors que hem personalitzat a través dels premiats. I avui necessitem reivindicar-los a nivell de país
i poder interpel·lar els seus dirigents i a tota la societat, especialment en moments i circumstàncies de crisi, com els que estem en aquest moment, en una aposta de futur i esperançadora per una sanitat i una societat que necessitem com mai del millor de tots nosaltres. Comemorem 125 anys del Col·legi, una institució que ha estat testimoni d'una història d'èxit, la de la professió catalana, perdó, la professió mèdica catalana. Com ens deia en Borja de Riquer, que ha demanat, pensava venir aquesta nit i està entre nosaltres, l'historiador Borja de Riquer, en una conferència brillant que va donar fa 4 mesos, parlant sobre com era la societat catalana, us hem donat la conferència i la teniu, us l'hem donat en el, a la taula, la teniu. Ell deia al final, en una societat en crisi, amb uns nivells de morbi mortalitat com teníem fa 125 anys, fa 100 anys, la necessitat de modernitzar-la va estar en la ment de molts estaments i personalitats. Però cal destacar el que van fer una generació de metges, molts dels quals heu vist mentre estàvem sopant. Aquests tenien nom i cognoms. Nom i cognoms vull dir coneguts. Tothom tenia noms i cognoms. Però aquests eren coneguts. Però hi va haver molta gent que es va enganxar amb aquesta moguda, que dirien ara, no? Amb aquesta determinació d'una sèrie de companys i companyes com el Bartomeu Robert, l'August Pissunyer, el Carrasco Formiguera, els germans Trias i tants d'altres, que van fer un parèntesi a la seva vida, a la seva vida professional, i van posar el seu prestigi a la causa, a la defensa de la causa de la modernitat del nostre país. També és veritat que majoritàriament ho van fer a la causa del catalanisme, de la transformació de la llibertat, de la democràcia i de la república. Però hi ha altres que no tant. Però tots hi havia un fil conductor, que és posar la societat catalana al capdavant, a la modernitat del país. I a l'inrevés que altres professions, deia Borja de Riquer, els metges ens van posar al costat de la societat per liderar-la cap al futur, per defensar la llibertat, per defensar la democràcia, la llengua, la cultura i els drets nacionals. En un país que ha regut un camí complex des de la Renaixença en una Catalunya amb menys de 2 milions d'habitants i en plena tensió social, a l'articulació política del país de la Mancomunitat, de la dictadura de Primo de Rivera, a l'esclatant victòria de la Generalitat Republicana quan existia el Col·legi de Metges de Catalunya, de la cruel guerra a la infausta dictadura franquista, al final de la qual el Col·legi fou la primera institució en dur a terme la ruptura democràtica. Encara aquí, en aquest sopar, hi ha algun testimoni d'aquesta ruptura. Nosaltres vam ser la primera institució i una de les poques de tot l'Estat que va fer ruptura democràtica en època franquista. El doctor Espasa en pot donar testimoni. I finalment, aquests darrers 4 dècades de Generalitat amb un sistema sanitari propi. Aquest segell ha esdevingut part de la nostra identitat. I possiblement això explica molt perquè és molt especialment estimada la nostra professió per part de la societat, més que inclús de societats veïnes. La necessitat de compromís social, o com defensava fa poques setmanes un editorial de la prestigiosa revista British Medical Journal, també de compromís polític per part de la professió mèdica. La nostra funció nuclear és vetllar per la qualitat de l'acte mèdic, per ser-ne garants i protegir els pacients. Per això tenim un codi d'ontologia. Per cert, que ara està en revisió, que ara és el moment de fer al·legacions. Som l'única organització, amb els altres 3 col·legis de metges de Catalunya, l'única organització del món que, per reformar el que és la nostra Bíblia, el nostre codi, demanem el parer a tots els companys i companyes per saber quin és el pols de la professió, què és el que realment preocupa, i posant-se a prop dels ciutadans. Allò que deia Borja de Riquer, vostès no van optar pel poder, van optar per estar al costat dels ciutadans. Bé, el codi d'ontologia representa en el text el contracte social que tenim, la professió amb la societat. És aquest element que fa que nosaltres puguem ser garants davant de la societat de la qualitat de l'acte mèdic, de la qualitat del sistema sanitari també. I finalment, amb tot aquest codi, el que fem és explicitar els nostres deures i un deure fonamental d'una societat moderna, el rendiment de comptes. Nosaltres això estem especialment familiaritzats.
Fem coses, però hem de rendir comptes. Representem la professió davant de la societat que ens interpel·la constantment, constantment. Hi ha vegades que dic, ostres, això que no ens ho preguntin. Nosaltres amb aquest tema no tenim competència. De fet, la nostra competència, insisteixo, només està en ser garants de l'acte mèdic. Però constantment ens demanen què opinen els metges sobre temes. I en una cadena trenada en el temps, les nostres juntes, bueno, ho han fet, amb la junta del doctor Trias, amb la junta del doctor Bruguera, del doctor Vilardell. Quan hem denunciat la precarietat dels més joves o la insuficiència de recursos per a una sanitat que pretén ser d'excel·lència. Hem denunciat l'asfíxia financera que pateix la Generalitat i que reverteix sobre els serveis públics de tots els ciutadans, com també ho van fer amb les retallades. Hem denunciat els abusos sobre la població civil en països en conflicte o el vergonyant espectacle de gent morint a la Mediterrània. Vam oposar-nos radicalment quan el govern espanyol va excloure els immigrants de la cobertura sanitària. Ho hem fet amb propostes legislatives per millorar el sector d'assegurança lliure o reivindicant un gran pacte polític i social per assegurar la sostenibilitat del sistema sanitari o contra els fake news en salut, els mitjans de comunicació i tantes vegades defensant el dret dels ciutadans de Catalunya a decidir democràticament el nostre futur o per denunciar la violència masclista, aquesta vergonyant xacra que està patint la nostra societat. Deixeu-me 15 segons, vull recordar i vull que feu un record per la doctora Eva Bat, una companya nostra que va ser assassinada fa 4 mesos per violència masclista. M'agradaria que tinguéssim un aplaudiment en record d'aquesta companya. I per citar les darreres, el document de posició pel legislador, a Madrid, sobre l'atenció al final de vida i l'eutanàsia, o la sol·licitud de que es prohibeixi el joc en línia, una altra xacra que està destrossant famílies, la publicitat televisiva, o la demanda perquè les policies espanyoles deixin d'emprar bales de goma a tot l'Estat. Sapigueu que això ho traslladarem al Congrés de Diputats. O la proposta d'incorporació a l'ideari mèdic de cura per a la sostenibilitat del planeta i les conseqüències del canvi climàtic. O la que formula ara i aquí. Necessitem que el conjunt de forces polítiques acordin els canvis oportuns que haurem d'afrontar col·lectivament a la propera dècada. També culturals, per fer sostenible i de qualitat el nostre sistema sanitari i disposar ara, ja com a primer pas, d'uns pressupostos que ens permetin avançar. Vicepresident, president, òbviament el Col·legi de Metges es posa a disposició per aconseguir tots els consensos que facin possible per avançar en aquesta línia. I no deixarem, per tant, de fer públic el parer de la professió sobre tot allò que la societat ens interpel·li. Deixeu-me per acabar, doncs, dic quelcom que considero molt important. I si no ho faig, també semblaria estrany. Parlo en nom de la Junta del Col·legi de Metges. El Col·legi representa a tots els metges i metgesses i, per tant, tenen cabuda totes les sensibilitats que conviuen en un marc de respecte. Nosaltres complim les nostres funcions, la de ser fonamentals, garants, com deia abans, de la qualitat de l'acte mèdic. Però sota aquest paraigües democràtic, vull expressar, i de pluralitat, vull expressar en nom de la Junta de Govern, que m'honoro en presidir, i en el meu propi, un sentiment que crec compartir amb la majoria de vosaltres i amb la majoria dels nostres conciutadans. Lamentem profundament que demanar l'exercici legítim d'un dret democràtic fonamental i que la immensa majoria de la societat catalana també reivindicada ens hagi abocat a la situació política tan greu que tenim amb presos i exiliats, i que genera tanta incertesa, tanta indignació, tanta frustració i tant dolor. Exigim que es torni a la política allò que és polític i que la seva pràctica es fonamenti en el diàleg. Diàleg comporta escoltar des del respecte. La bona política demana també molta generositat. Les actituds humiliadores i frontisses només poden dur-nos al fracàs. Companys i companyes, sé que continuarem compromesos amb la societat i els pacients. Exemplifiquem els nostres valors en aquest futur imparable. Siguem determinats a liderar sense por aquests canvis imprescindibles que facin protagonista la nostra societat com van fer els nostres referents de fa un segle. Per continuar situant la nostra professió i la nostra societat a l'avantguarda.
Superem els obstacles amb determinació i esperança. Gràcies, premiades i premiats, pel vostre exemple. Us encoratjo a seguir sent els nostres referents de present i futur. Ara us deixo per acabar amb la música i la veu de Gemma Open i després la fotografia de rigor de tots els premiats. Moltíssimes gràcies i bona nit.